el dilluns ens va venir un noi que era d'Aigües de Barcelona i ens va presentar uns nois que investigaven l'aigua. I també que hem jugat a un joc a la pissarra digital. I hem fet experiments d'aigua i hem posat colacao en aigua i es convertit en colacao. Per acabar, ens ha donat un got d'aigua per cadascú i un dibuix. Ens ha agradat molt!